Totes aquestes declaracions que s'han fet són declaracions d'una gran irresponsabilitat eh, que intenten, diguem-ne, posar en dubte la solvència de l'Ajuntament i el compromís d'aquest govern doncs, amb, amb la inversió social i que, la veritat, s'han fet a partir, primer, d'informació errònia, d'informació que és directament falsa, i a partir de documents de treball interns d'un document que està desfasat, que és un document que s'ha filtrat a premsa i que forma part dels documents, de les decenes de documents que es fan a l'Ajuntament de Barcelona permanentment, des de la Gerència d'Economia, precisament per preveure diferents escenaris pressupostaris. No deixarem de ser l'Ajuntament on la inversió social més ha crescut de tot l'Estat. És a dir, acabarem aquest mandat, segons els càlculs que tenim ara, probablement, amb una inversió que s'havia calculat en uns 1.675 milions d'euros i que serà al voltant del 1.670 milions d'euros. Però la xifra important és que serà una inversió social i en obres 850 milions d'euros més grans que la del mandat anterior. Totes les agències de qualificació han dit que l'Ajuntament de Barcelona gaudeix d'una solvència absoluta. És un ajuntament que ha disminuït el deute, és un ajuntament que ha equilibrat els comptes, i això vol dir que no genera dèficit, però tampoc deixa milions a la caixa com passava el mandat anterior, això no passa perquè això va efectivament a inversió social i que continua pagant a proveïdors a 30 dies. I per tant, què és el que s'ha de fer des del punt de vista de la prudència? El que fa qualsevol ajuntament, que efectivament és ajustar o reprogramar determinades inversions.